Hola a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo tutorial. Estem en Geografía de España de segundo de bachillerat y durante el següent vídeo exposaremos cómo ejecutar, analizar y comentar una pirámide de población, un procedimiento prototípico de las pruebas PAU. De entrada, con todos los documentos geográficos que se nos plantegen, cal fer una definición de aquest y de entre las posibilidades que n'hi ha, nosaltres proposem la següent. Pirámide de población como un gráfico que muestra la estructura demográfica per sexe y edad en un momento determinado. En demés, reflecteix els fenòmens històrics que marquen l'esdevindre demogràfic d'una societat en concret i són una eina fonamental per al treball del demògraf. Pel que fa al comentari per l'estructura pel sexe, hem de constatar la superioritat numèrica dels homes al nàixer. També reflectir la majoria de les dones en edats ancianes. En demés, haurem de calcular els índexs de masculinitat i feminitat per als grups d'edat d'entre 0 a 4 anys i 65 i més anys. I a més, explicar la major esperança de vida de les dones, tot i que aquesta s'està igualant més durant els darrers anys per uns hàbits de vida més similars als dels homes. Fortalesa biològica, menor participació en conflictes armats, treballs de menys duresa física i hàbits de vida habitualment més saludables fins a l'actualitat. A propòsit de l'estructura per edat, hem de tindre en compte les franges d'edat entre els 0, 14 anys, són els joves, 15 i 64, els adults, i 65 anys i més, que són els ancians. La forma triangular es correspon amb l'Espanya del 1900, caracteritzada per una població jove amb una base ampla i la seva gradual disminució a causa d'unes altes taxes de mortalitat i una esperança de vida baixa. S'han d'assenyalar les causes de les altes mortalitat i natalitat, així com les conseqüències del gran percentatge de joves, el qual suposa una forta demanda de llocs de treball en relació amb una economia endarrerida, motiu pel qual l'atur era molt elevat i l'emigració quasi forçosa. La forma de campana es correspon amb l'Espanya dels 70, indicant una població adulta ja amb una base moderada, atès que la natalitat s'anà retallant per bé que suaument i encara el relleu generacional està garantit. La població, doncs, disminueix lentament cap al cim a causa d'unes taxes de mortalitat baixa i el percentatge de la població és moderat. Per tant, s'han d'assenyalar les causes de la disminució de la natalitat i la baixa mortalitat, així com les conseqüències del predomini d'una població adulta amb molts actius i no gaire població dependent. La forma d'urna indica que es tracta d'una societat fortament envellida amb menys d'un 25% dels joves i més d'un 12% dels adults. Per consegüent, la base és estreta a causa de la baixa natalitat i en una clara regressió. La gent major augmenta per l'increment de l'esperança de vida. Comptat i debatut, s'han d'explicar les causes i les conseqüències de l'envelliment quant a factors com ara la despesa social. Pel que fa al comentari dels successos demogràfics, s'han de deduir pels entrants i sortints i cal relacionar-los directament amb els fets històrics que repercuteixen directament en la demografia, motiu pel qual farem servir l'eix cronològic annex associat a la piràmide començant sempre des de la cimera d'aquesta. Els entrants s'associen directament amb la pèrdua de població a causa de la subnatalitat, la sobremortalitat, a causa de guerres, epidèmies, fams, carestries i l'emigració. Aquests suposen una generació buida en general o petita que s'observa uns vora 20 anys més tard i posteriorment quan aquesta generació menys nombrosa té també menys fills. A més, els entrants de la guerra es troben 20-30 anys abans d'aquesta. Quant als sortints, suposen un increment de la població com a conseqüència d'un possible baby boom postbèl·lic, un desenvolupament econòmic notable i una arribada massiva d'immigrants. Així mateix, la generació engruixada s'hi troba 20-30 anys més avall quan arriben a l'edat de tindre fills, que, de fet, en tindran més pel major nombre de dita generació. En darrera instància, i a mode de cloenda i conclusions, farem precisament una cloenda final, una recopilació d'allò més important i comentarem els reptes del futur per a la població tractada. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.